de la setmana passada, dilluns, que s'havia de fer el preu nou de llotja, no hi va haver-hi preu perquè no se sabia doncs, ni com sortiria. Abans d'ahir va sortir el preu de llotja i d'un dia per altre s'han incrementat 30 euros per tonelada el blat, per exemple, el blat de moro, que això ja vinguent de preus molt alts, doncs és que serà un problema de cares a futur, perquè segurament la setmana que ve tornarà a pujar 30 euros més i anirà pujant fins que no sabem quin límit hi ha. El sector primari diu prou. Davant l'empitjorament de les condicions de treball al camp, Unió de Pagesos reclama polítiques concretes com una legislació que faci possible un mercat amb preus justos, transparent i equitatiu per la pagesia. Partint d'uns preus ja de per si massa alts, ara la guerra d'Ucraïna portarà unes conseqüències econòmiques a la resta de països que ells seran els primers de pagar. Benvinguts a les notícies. Bona tarda. De seguida els expliquem per què. Abans, repassem altres temes destacats del dia. L'alcalde d'Argelaguer, Turginesta, no encapçalarà cap llista en les properes eleccions municipals. En tot cas, continuarà formant part d'un equip que volen renovar per seguir amb el model dels darrers 8 anys. Ara busquen relleu per a l'alcaldia de cara al 2023. Ja falta poc perquè la rehabilitació de la Torre del Cos a Montagut finalitzi. Aquesta setmana ja es troba en el tram final de l'actuació, a la tercera fase de les obres de millora. L'hoquei Olot rep aquest dissabte el Barça B a la Lliga. Els de Jordi García arriben en un bon moment després de vèncer el Vic en la darrera jornada i sap que els 3 punts d'aquest cap de setmana són molt importants, ja que el seu rival es troba per sota la classificació. Les conseqüències de la guerra de Rússia i Ucraïna seran molt negatives per l'economia a tot el món. De fet, alguns sectors ja les han començat a notar en els preus de les matèries primeres. Unió de Pagesos diu prou i es rebel·la contra unes condicions laborals cada dia més dures al camp. Avui al matí s'ha fet notar i escoltar arreu del país, també a la Garrotxa. Al meu darrere, pagesos de la Garrotxa conversant amb els Mossos d'Esquadra sobre com transcorrerà aquesta concentració, aquesta caravana, aquesta manifestació convocada per Unió de Pagesos. Des de molts punts de Catalunya, 9 concretament, se sortirà en caravana per protestar contra els que consideren unes condicions de treball molt injustes. Estàs veient els preus del gasoll o dels abonos, dels llavors, doncs, que ara fa un any doncs, anaven poder més de la meitat de preu doncs, del que estem pagant ara. Els pagesos diuen prou i ho fan conjuntament a tota Catalunya. Al llarg del matí s'han convocat tracturades i concentracions en diferents punts del país per demanar unes condicions laborals dignes que garanteixin un futur per als joves que es vulguin dedicar a la pagesia. Reclamen una modificació de la normativa fiscal, social i econòmica per pal·liar el fort encariment dels costos de producció, la modificació del pla estratègic de la PAC a l'estat espanyol, la defensa de la preferència comunitària davant de les importacions de països tercers i una nova llei de caça amb la compensació íntegra pels danys de la fauna salvatge. També demanen la preservació de l'espai agrari amb la redacció del Pla Territorial Sectorial. En aquest sentit, avui a la Garrotxa han rebut el suport d'associacions i entitats com Salvem les Valls. Sempre han donat suport al sector primari i ara més que mai perquè creiem que aquí a la zona de la Garrotxa doncs, hem de defensar el poc espai agrícola que tenim i intentar doncs, que les futures generacions doncs, puguin continuar treballant i visquent de la terra que tenim a la vall. Partint ja d'uns preus molt elevats pel que fa a la matèria prima, el combustible o l'abonament, ara els pagesos són els primers a notar un nou i incert encariment conseqüència de la guerra d'Ucraïna. De la setmana passada, dilluns, que s'havia de fer el preu nou de llotja, no hi va haver-hi preu perquè no se sabia doncs, ni com sortiria. Abans d'ahir va sortir el preu de llotja i d'un dia per altre s'han incrementat 30 euros per tonelada el blat, per exemple, el blat de moro, que això ja vinguent de preus molt alts, doncs és que serà un problema de cares a futur, perquè segurament la setmana que ve tornarà a pujar 30 euros més i anirà pujant fins que no sabem quin límit hi ha. Les tracturades han estat simultànies a Girona, Lleida, la Catalunya Central, Vilafranca del Penedès. S'han anat trobant les que estaven properes entre si, en una jornada on també s'han convocat manifestacions i concentracions arreu. Combatre la bretxa digital i una legislació per equiparar els serveis públics del món rural als de l'urbà han estat d'altres reclamacions que s'han fet des del sindicat.
L'alcalde d'Argelaguer, Artur Ginesta, no encapçalarà cap llista en les properes eleccions municipals, però continuarà formant part d'un equip que volen renovar per seguir amb el model dels darrers 8 anys. Ara busquen relleu per l'alcaldia de cares al 2023. El fet del treball del dia a dia és una escola que t'ensenya molt més coses del que un pensaria. Han estat molts els moments on Artur Ginesta ha tastat els entrebancs de la gestió d'un ajuntament. Burocràcia, paperassa... Són molts els elements que han fet complicats aquests 7 anys al capdavant del consistori d'Argelaguer. Quan acabi el mandat, l'alcalde farà un pas al costat, tot i que continuarà vinculat amb el projecte actual. Això era la intenció que tenia des d'un bon principi. Quan vam començar amb això, vam dir, bueno, 4 anys, i si tornem a reenganxar-nos, doncs seran 8 anys i prou. Prou perquè hi ha d'haver relleu, no? I a més no és important, o no ha de ser important qui està al capdavant d'un ajuntament. L'important és l'ajuntament en si, que tingui una línia, que sigui lògica, que pensi en el futur i que treballi per aquest futur i pels ciutadans. Han estat dos mandats molt difícils. Artur Ginesta té clar, però, quin ha estat el moment més dur com a alcalde. El més delicat ha sigut amb la pandèmia. Amb la pandèmia ha sigut... Per mi, terrible. Personalment, perquè a més jo també vaig patir el Covid, però el confinament va ser estressant, no sabria com descriure-ho. Tot i així, fins ara Ginestra es mostra molt satisfet de la feina feta i espera acabar els diferents projectes que tenen entre mans, com la nova plaça o la posada en marxa del nou dipòsit d'aigua, ara buscant un relleu perquè encapçali la llista en els propers comicis, en un projecte que seria continuista per continuar treballant per Argelaguer, tot i que serà amb un pas al costat de l'actual alcalde. Tornem ara a la Vall d'en Bas i anem també cap a Sant Joan les Fonts. En aquests municipis s'hi ha posat en marxa dos nous aparcaments per autocaravanes, tot plegat amb l'objectiu de diversificar l'oferta turística dels municipis i regular la visita d'aquest nou model de turisme. Ja ha entrat en funcionament l'àrea d'autocaravanes de la Vall d'en Bas, amb una capacitat per a 6 caravanes i ubicada darrere l'alberg, a Sant Esteve. Aquest és un punt ben comunicat per poder visitar tota la vall i que connecta amb tot un circuit de camins que es poden fer a peu o en bicicleta. L'espai segueix la normativa d'ús vigent a la resta d'àrees de Catalunya i inclou un servei de pàrquing il·luminat, pernocte, subministrament d'aigua potable, buidatge d'aigües grises i electricitat. Normalitzar, organitzar, una mica posar una mica de senderi a la proliferació d'aquest tipus de vehicles que ens estem trobant arreu, no? I aleshores vam creure oportú fer-ho al costat de l'alberg, en el que els usuaris doncs, no poden fer acampada, eh? O sigui, és allà per aparcar el cotxe, el vehicle. A l'aparcament de l'entrada dels hostalets també s'han habilitat unes places per a aquest tipus de vehicles. També hi ha una part amb uns aparcaments una mica més amples, els aparcaments, perquè aquest tipus de vehicles hi puguin aparcar, no? I no fer nosa. És intentar ordenar una miqueta una realitat. A una altra banda de la comarca, Sant Joan les Fonts, també s'han acabat les obres del pàrquing d'autocaravanes, situat a tocar de l'antic assecador de paper de Sant Joan. L'espai també té servei d'aigües brutes, però no està pensat per estades llargues. L'objectiu és diversificar l'oferta turística del municipi i regular també l'espai habilitat per autocaravanes aquest espai. Igual que la Vall d'en Bas, l'aparcament de Sant Joan s'ubica a prop de zones d'alt interès per als visitants, en aquest cas com el Molí Fondo, el Buscarró, la Ruta de les Tres Colades o el Pont Medieval. A Montigut i Oix hi ha un indret més que icònic pel poble i potser menys conegut per les persones que no són de Montigut i Oix. Es tracta de la muntanya del Cos, on hi ha la torre, l'ermita i un mirador. Aquests dies s'està arribant a la fase final de rehabilitació de la torre i s'espera que cap a la primavera la gent ja pugui enfilar-se al damunt i gaudir d'unes vistes espectaculars. Ja falta poc perquè la rehabilitació de la Torre del Cos a Montagut finalitzi. Aquesta setmana ja es troba en el tram final de l'actuació, a la tercera fase de les obres de millora. Aquesta torre, datada del segle XI i declarada Bé Cultural d'Interès Nacional, fa una mica més de 3 anys que es va sotmetre a una remodelació. L'objectiu de l'Ajuntament és animar la gent a visitar altres punts del municipi més enllà de l'Alta Garrotxa. A la muntanya del Cos s'hi pot trobar, a banda de la torre, l'ermita i el mirador. El municipi de Montagut i Oix és molt, molt, molt gran en extensió.
inversió i de cares al turisme sembla que només tothom té ulls per Sant Aniol i les gorgues i així. Però el nostre municipi té molts altres punts, com per exemple aquest, que es poden visitar. Per això també hem volgut potenciar altres punts que no són tan coneguts i fer-los més coneguts arreu de tothom que vingui a visitar-nos al municipi. L'Ajuntament va aprofitar l'oportunitat de demanar una subvenció a l'àrea de patrimoni de la Diputació de Girona, la qual dota econòmicament l'actuació de millora de la Torre del Cos en un 94%. Fins ara, tots els visitants que pujaven fins aquí a la Torre del Cos podien gaudir un cop a dalt d'aquestes espectaculars vistes d'aquest punt de la comarca. Un cop la torre estigui arreglada, però, cap a la primavera o a l'estiu segur, tots aquests visitants podran pujar també fins al damunt d'aquesta torre i gaudir encara d'unes vistes millors. Unes vistes immillorables de bona part de l'Alta Garrotxa i de la Vall del Llierca. La rehabilitació de la torre encara està en procés. Durant aquesta tercera fase, el que s'ha fet és adaptar la torre perquè la gent hi pugui pujar. S'ha remodelat la torre per fora, la torre estava mig caiguda. També s'ha fet unes escales interiors, una escala de cargol, que et dona accés a la part de dalt, i la part de dalt s'ha pavimentat on la gent pugui gaudir de les vistes. Encara falta col·locar una escala exterior que permeti entrar a l'edifici, a més de posar un escaló al damunt de la torre per poder observar millor les vistes, així com uns plafons per identificar els diferents cims que es veuen des d'aquest punt. Durant la remodelació de la construcció es va descobrir un mur situat just al costat de la torre, que molt probablement formava part d'una antiga estructura de l'edifici. Durant aquest procés de rehabilitació s'ha intentat respectar les parts més antigues de la torre i la seva forma. D'aquí unes poques setmanes, tothom qui pugi al cos ja podrà gaudir al 100% d'aquest indret del municipi. Una fira històrica està tornada. Es tracta de la Fira de Quaresma de Tortellà. La tradició marca que es dugui a terme el primer diumenge de Quaresma i així serà enguany després de l'aturada per la pandèmia. El 2021 es va poder celebrar la Fira de Quaresma de Tortellà, que aglutina grans i petits en un espai d'entrada al poble que cobra una nova dimensió en cada edició. Fa poques setmanes l'Ajuntament va anunciar l'obertura d'inscripcions per la Fira d'aquest 2022. Una gran notícia per a paradistes, nens i nenes, i també per la gent del poble, que s'hi ha volcat. Es tracta d'un esdeveniment que es du a terme sempre el primer diumenge de Quaresma. És la típica fira que podem trobar als llocs, amb la característica que es feia, que és una fira que té molta història, perquè les primeres ressenyes que tenim en el poble era del 1740, que ja es feia aquesta fira. Llavors es va deixar perdre i el 90 es va recuperar i ara, doncs, seria, si l'any passat ho haguéssim pogut fer, serien 32 anys, en aquest cas seran 31. Hi haurà des d'un taller d'escriptura a tallers artesanals, no, de gent que fa cistells o que fan altre tipus d'activitats, adreçades bàsicament a la mainada, a l'escriptura pot anar-hi tothom, i, en fi, demostracions també artesanals de la gent que ve a exposar, a vendre, però també a demostrar el que està fent. Bé, en fi, una mica una mostra de lo que es mou i es cou a la comarca. La Fira de Quaresma es durà a terme aquest proper diumenge. És moment de fer una pausa. A la tornada als esports parlarem amb l'encarregat de material de la Unió Esportiva Olot, Miron Ilchinsin. El conflicte entre Rússia i Ucraïna traspassa fronteres durant aquests dies i també toca l'àmbit esportiu. I a la contraportada farem una prèvia del primer acte oficial del Carnaval d'Olot aquest cap de setmana. El concurs de poesia eròtica torna aquest diumenge a la sala El Torín d'Olot amb prop d'una vuitantena de poemes presentats. Tornem de seguida. Fins ara. L'hoquei Olot rep aquest dissabte el Barça B a la Lliga. Els de Jordi Garcia arriben en un bon moment després de vèncer el Vic en la darrera jornada. Sap que els 3 punts d'aquest cap de setmana són molt importants, ja que el seu rival es troba per sota la classificació. Després de la gran victòria aconseguida a la pista del Club Patí Vic, l'hoquei Olot vol mirar d'agafar un embranzida a la Lliga. Els de Jordi Garcia arriben amb confiança i volen allargar el bon moment. Contents, a més ens vam tornar a retrobar amb el gol, que en vam poder fer 5 i esperem que seguim amb la ratxa. Aquest cap de setmana va bé sumar 3 punts per creure'ns-ho del tot, per creure'ns que
que estem jugant molt bé, que estem tenint ocasions, que estem arribant a porteria, que estem fent les coses ben fetes. El Barça és un equip que es troba a dia d'avui en la mateixa lluita que l'hoquei Olot a la classificació. Són desens i tenen dos punts menys que els olotins, de manera que se'ls pot considerar un rival més que directe. El Barça també és un equip inexpert, però un equip inexpert que són nanos molt joves, que corren molt, que tenen un molt bon hoquei, o sigui, al final el Barça serà un equip que tant nosaltres com ells ens dedicarem a jugar, segurament veurem un bon espectacle, amb ocasions, pujant a defensar molt amunt. El partit entre l'hoquei Olot i el Barça B es disputarà dissabte a partir de 8:15 del vespre a la pista Josep Jou, on s'espera un gran nombre d'aficionats per empènyer l'equip local cap a una nova victòria. Tomàs Mercè serà baixa per aquest partit per acumulació de targetes blaves. Són molts testimonis de veïns de la Garrotxa d'origen ucraïnès que els hem anat mostrant aquests dies. Avui els portem un testimoni que recollim del món de l'esport, Miron Ilchisin. Fa més de 20 anys que va arribar a Catalunya. Va néixer a Ivano-Frankivsk, una regió dels Càrpats, i des de fa 17 anys és l'encarregat de la roba i del material del primer equip de la Unió Esportiva Olot. A Ucraïna i Ilchisin treballaven de professor. Yo me fui al Mile, 2 años de Mile ruso, me sale mal decirle esto, pero yo me estuve ahí, en Mile ruso. Pues mira, y cuando volví de casa, entró en una universidad, de donde vivo yo, Ivano-Frankivsk. Allí estudiaba 6 años de la historia y ahí mismo jugaba el fútbol. Y el año 99 me salté de casa y rumbo para España. Me pensaba salir de casa, pensaba que voy solo por un año. Cobraré un poco más para mantener la vida de mi familia, de mis hijos y volver a casa. Pero mira, vale, un año me aguanto. Me aguantaba un año, luego sale otra oferta. Pues este por 3 años, vamos a cambiar por 3 años. Me ha cambiado por 3 años. Y a partir de 3, mira, ya le llega la tercera, por 5 años nos vamos. Y la Junta ya lo tienes casi 10 años. Y a partir del día de mira, ¿por qué tengo que cambiarme ahora? Si la vida está montada aquí. Escuché una entrevista de Joan Agustín, TV Olot, sobre la Unión Esportiva Olot. Y esta época era vicepresidente. Y hablé con Joan y mira, dijo que tengo interés de fútbol y me gusta mucho y a ver si puedo trabajar ahí. Y a partir de ahí yo empiezo a trabajar. Era el año, si no me equivoco, 2005. Quiero agradecerle a Joan porque me ha dado esta oportunidad. Vale. Estos son los porteros, ¿eh? Entonces aquí tengo el trabajo. Mira, tengo que un banquillo para los jugadores. Yo tengo que preparar la ropa, digamos que del entreno, para que se entrenen cada día o día cuando sea, y el día del partido. Y con el día del partido de fuera tienen que preparar la ropa para salir. Entonces tienes que sacar la ropa, tienes que sacar las botas. Entonces, esto se carga en tocar y el equipo se va. Es trabajo mío. ¿Y esta temporada qué? Uf, yo lo espero, mira, para mí es que se acaba pronto, ¿eh? Yo lo digo claro. Yo lo prefiero que se acabe esto dentro de 8 partidos con una idea que estamos aquí los adelante de todos, la cabeza. Es un sueño, no es un deseo, pero yo lo quiero que, a ver, digamos a mí, a ver el Olot, una liga profesional. El siglo XXI, yo nunca me imaginaba, yo mismo nunca me imaginaba que el siglo XXI puede repetir la historia que se hace 75 años, cuando se acababa la Segunda Guerra. Este tío tiene una idea aquí en cabeza para recuperar la antigua Unión USSR vieja. Desde 91 ha nacido una generación que en su cabeza no sabe qué es la Unión Soviética, en su pasado no sabe qué es esto. Ya lo tiene en el futuro. Quiere ser ucraniano, quiere estar en su casa, quiere estar en su país. Esto sí que es verdad. Y no entiende lo que está pasando. Esta invasión no lo entiende. Y esta gente de la Rusia, de la parte contraria, ya lo saben. Cuando se pierde la mentalidad, cuando se rompe la historia, lo que quiere hacer, que eso, cuando esto se rompe, este país va para siempre fuera. La valentía que tiene este pueblo, pues yo me quito el sombrero porque es verdad, ¿eh? Por ejemplo, a mí personalmente da igual, pero esta gente tiene que responder lo que han hecho. La culpa no tiene ni yo, ni mi mujer, ni mis hijos, ni los que están, la gente que están ahí, de mi familia y de todo el resto del pueblo ucraniano. Que sea justicia. No es perdin la banqueta de demà.
Un dijous més ja poden trobar als punts de venda habituals un nou número del setmanari La Comarca. Com no podia ser d'altra manera, i amb motiu del 8 de març, la dona és la protagonista de l'edició d'aquesta setmana. La història de la Marta Vilardebó, camionera de professió, ocupa la portada i en pàgines interiors se'n pot veure un interessant reportatge. A Ecosol han inaugurat el nou cosidor de la Garrotxa i les oportunitats per a les dones que tenen dificultats per inserir-se en el món laboral ocupen també un espai destacat al setmanari. Avui acabem fent una prèvia d'un dels actes del Carnaval que té lloc aquest cap de setmana. Es tracta del concurs de poesia eròtica d'Olot, convocat per Rapsòdia Veus Literàries. Serà aquest diumenge a la sala El Turín d'Olot. L'agafo amb delicadesa i amb ella em pessigollejo el cos. Les successives onades de la pandèmia de la Covid-19 ha propiciat que el primer acte públic del Carnaval d'Olot sigui la cinquena edició del concurs de poesia eròtica d'Olot, convocat per Rapsòdia Veus Literàries, aquest proper diumenge a les 6 de la tarda a la sala El Turín. Els actes aniran vinguent així amb comptagotes, però bueno, per una altra banda doncs direm que el Carnaval doncs, ha durat un mes o ha durat dos mesos, que, i, bueno, i sabem que cada població ho ha anat fent tot de la manera que ha pogut. Bueno, nosaltres, per part nostra, doncs, tant si econòmicament o logísticament doncs, podem donar suport a un acte com aquest, fantàstic, i a més que veiem que ha tingut molt d'èxit. No? De fet, aquest any, prop de 80 poemes d'arreu de Catalunya han participat al concurs. Estem contents perquè la convocatòria ha continuat havent-hi molta participació. Enguany s'han presentat 78 poemes que segueix la mateixa dinàmica de cada any, més o menys. L'any passat potser n'hi va haver més, però perquè l'any passat es va permetre presentar dos poemes per autor. A l'acte es farà públic els 23 guanyadors, destacant sobretot quins han estat els tres primers classificats i comptarà amb l'actuació de l'Escola de Dansa Contemporània Corart, dirigida per la coreògrafa olotina Eva Durban. I ara el temps. Temps plàcid i tranquil aquest dijous, amb l'aparició simplement de núvols dispersos. La tarda serà molt agradable. Demà divendres, a gran part de la comarca no hi plourà, només al tard i prop de la Vall d'en Bas hi haurà algun xàfec, molt puntual. De seguida en parlem. Abans, fem un repàs del més destacat d'aquest dijous. Unió de Pagesos diu prou i es rebel·la contra unes condicions laborals cada dia més dures al camp. Avui al matí s'han fet notar i escoltar arreu del país, també a la Garrotxa. L'alcalde d'Argelaguer Turginesta no encapçalarà cap llista en les properes eleccions municipals. En tot cas, continuarà formant part d'un equip que volen renovar per seguir amb el model dels darrers 8 anys. Ara busquen relleu per a l'alcaldia de cara al 2023. Ja falta poc perquè la rehabilitació de la Torre del Cos a Montagut finalitzi. Aquesta setmana ja es troba en el tram final de l'actuació, a la tercera fase de les obres de millora. L'hoquei Olot rep aquest dissabte el Barça B a la Lliga. Els de Jordi García arriben en un bon moment després de vèncer el Vic en la darrera jornada i sap que els 3 punts d'aquest cap de setmana són molt importants, ja que el seu rival es troba per sota la classificació. Fins aquí l'informatiu. Recordin que poden consultar totes les notícies d'avui al garrotxadigital.cat i també a l'última hora a les xarxes socials d'Olot Televisió. Seguim informant-vos de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dijous. Al final va acabar plovent a la nostra comarca. Ha plogut poc,
però per la poc que ha plogut prou. En qualsevol cas, sempre és molt benvinguda aquesta precipitació en temps de sequera com el que estem vivint i, per exemple, s'hi han recollit, les últimes hores, fins als 11 litres per metre quadrat a Sant Privat d'en Bas, 8 litres per metre quadrat a Sant Feliu de Pallerols, 6 litres al Mallol, per exemple, 4 al Pla de Dalt d'Olot o també a Castellfollit de la Roca, 3 litres per metre quadrat a Mieres o 2 litres per metre quadrat a la Vall de Bianya. De cara a aquesta tarda, de precipitacions no n'esperem, només alguns nuvolets prims, d'altres de baixos que creixeran sobretot a la serralada transversal, però la veritat és que aquesta tarda de dijous serà tranquil·la i molt suau. Pel que fa a demà al matí, núvols que no seran gaire destacables. Hi haurà una pertorbació que afectarà el sud de Catalunya, però no pas la Garrotxa. Per tant, demà al matí, fins i tot, moltes clarianes. Alguns núvols aquesta matinada una mica més presents, però sense pluja. De cara a demà a la tarda es formarà algun nuvolot una mica més gruixut al sud de la comarca. De fet, aproximadament del Fluvià cap al sud és on esperem que hi hagi algun petit xàfec demà a la tarda, sobretot ja cap a la Vall d'en Bas o la Vall d'Hostoles. A l'Alta Garrotxa no esperem que hi plogui. I demà la temperatura quedarà més o menys com la d'avui, per tant estarem parlant d'una tarda agradable. 16 graus, per exemple, de màxima a Olot, també a Santa Pau o a Sant Joan les Fonts, 17 graus a Besalú. Les mínimes una mica més altes que les d'avui perquè aquesta matinada tindrem alguns núvols. Despertarem amb 2 graus a Olot, la mateixa temperatura que hi haurà a la Vall d'en Bas o a les Planes d'Hostoles. Pel que fa a la resta de la demarcació, divendres, de pocs núvols al matí i d'algunes nuvolades de tarda que acabaran deixant algun xàfec, sobretot ja cap a la banda d'Osona o cap a la selva. Quan més cap al nord, més clarianes i força tramuntana a l'Empordà. I el cap de setmana que ens porta un temps variable, sobretot de cara a dissabte, un dia que no serà transparent, no serà serenat. Més aviat hi haurà força moments de núvols i fins i tot alguns ruixats locals, no pas tot el dia plovent. I sobretot serà cap al sud de la comarca on esperem aquests xàfecs. I de cara a diumenge, la mateixa situació. Més clarianes al matí, nuvolades de tarda, per tant temps més primaveral amb algun xafaguet. Però ha de quedar clar que el cap de setmana no estarà sense parar de ploure i que serà sobretot cap al sud de la Garrotxa on tindrem una mica més de sarau. I pel que fa a les últimes hores, aquests núvols que anaven increixendo ahir des del volcà d'Aiguanegra, aquests rajos crepusculars molt fotogènics que va poder captar en Ramon Calvet, núvols que després van acabar espetegant aquestes pluges de la nit passada. A Manxa, Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem